Estem envoltats d'una gran quantitat de productes que no estan formats únicament per un material. Quan dissenyem un objecte, a part de la forma, la utilitat o el seu muntatge, és bàsic que considerem els materials amb què l'hem de fabricar. Cada material té les seves característiques. Fixa't, per exemple, en una paella. És necessari que hi hagi una part metàl·lica que condueixi bé la calor i una de plàstic que sigui un bon aïllant. T'imagines un cable elèctric sense la capa protectora de plàstic? Seria bon conductor? Seria segur? Els metalls tenen moltes aplicacions, ja que són bons conductors de la calor i l'electricitat. Ens cal, però, combinar-los amb altres materials per fabricar productes útils i segurs.